Gràcies. Val. De totes maneres, sisplau, doneu-me una tornada només per mirar una cosa que estic fent. Aquest divendres a la nit tocarem aquí a Sant Cugat i farem un concert molt especial. És especial perquè tocarem el repertori menys conegut del grup i a més amb un septet. És a dir, que serà un concert dels Pets amb cambra. I crec que pot ser d'aquelles coses que poden quedar molt bé i podeu quedar molt satisfets amb elles. Veniu, que si no me'n falta.